Fem camí plens d'esperances en la nit a les palpentes. Vos veniu en l'advent de la història, per nosaltres sou fill de l'Altíssim. Credo Domine, credo. Que el vostre amor, Senyor, no ens deixi mai. Aquesta és l'esperança que posem en vos. Que el vostre amor, Senyor, no ens deixi mai. Aquesta és l'esperança que posem en vos. La paraula del Senyor és sincera, es manté fidel en tot el que fa. Estima el dret i la justícia, la terra és plena del seu amor. Que el vostre amor no ens deixi mai. Aquesta és l'esperança que posem en vos. Els ulls del Senyor vetllen els qui el veneren, els qui esperen en l'amor que els té. Ell els allibera de la mort i els retorna en temps de fam. Que el vostre amor, Senyor, no ens deixi mai. Aquesta és l'esperança que posem en vos. Tenim posada l'esperança en el Senyor, auxili nostre i escut que ens protegeix. Que el vostre amor, Senyor, no ens deixi mai, és l'esperança que posem en vos. Que el vostre amor, Senyor, no ens deixi mai. Aquesta és l'esperança que posem en Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra amb els homes que estima el Senyor. us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra
Senyor, amb raó és cantada la vostra glòria en el cel i a la terra. Vos que no negueu la compassió, i com que vos sou el Creador en l'inici del món i el Redemptor en la seva fi, us demanem que ens concediu el perdó i que aparteu de nosaltres els pecats. Amb la protecció de la vostra misericòrdia, Déu nostre, que viviu i regneu pels segles dels segles. Ara té lloc immediatament la litúrgia de la paraula. Consta de 3 lectures. La primera s'anomena Propètia. Pot ser de qualsevol llibre de l'Antic Testament, doncs aquest, en la litúrgia hispano-mossàrab, és considerat una profecia del Nou Testament. Aquesta lectura segueix el Salm. La segona lectura és anomenada Apòstolos, per ser presa dels escrits apostòlics del Nou Testament. Finalment té lloc la lectura de l'Evangeli. Al igual que en ritus romà, les escoltarem asseguts i l'Evangeli drets. El Senyor sigui sempre amb vosaltres. Lectura del llibre del profeta Ezequiel. En aquells dies em va cridar amb tota la força. Arriben els que han de castigar la ciutat. Cada un empunya l'arma d'extermini. Llavors vaig veure que venien 6 homes pel camí de la porta superior que mira al nord, empunyant cada un l'arma destructora. Enmig d'ells hi havia un home vestit de lli, amb els estris d'escrivent a la cintura. Van entrar i es posaren al costat de l'altar de bronze. La presència gloriosa del Déu d'Israel es va elevar de sobre el querubí i s'avançà fins al llindar del santuari. Llavors va cridar l'home vestit de lli, que duia els estris d'escrivent a la cintura. El Senyor li digué: travessa pel mig de la ciutat de Jerusalem i marca una creu al front dels homes que es planyen i gemeguen per totes les abominacions que es cometen enmig d'ella. Després vaig sentir que deia als altres: travesseu la ciutat darrere d'ell i mateu. No us mireu ningú amb compassió, no tingueu pietat, vells i joves, noies, criatures i dones. Aneu-los matant fins que els extermineu. Però no toqueu ningú que porti la creu. Comenceu pel lloc sant. Van començar, doncs, pels notables que eren davant el santuari, i els digué encara: profaneu el santuari i ompliu els seus atris de cadàvers, i després sortiu. Ells sortiren a matar per la ciutat. Mentre ells mataven, jo, que m'havia quedat sol, em vaig prosternar amb el front a terra tot clamant: ai, Senyor, Déu sobirà, voleu exterminar tota la resta d'Israel, abocant sobre Jerusalem la vostra indignació? Ell em va respondre: la culpa del poble d'Israel i de Judà és enorme. El país és xop de sang i la ciutat s'ha omplert de perversió. Ells diuen: el Senyor ha abandonat el país, el Senyor ja no veu res. Doncs jo tampoc no els miraré amb compassió ni tindré pietat. Els faré pagar la seva conducta. En aquell moment, l'home vestit de lli, que duia els estris d'escrivent a la cintura, va donar comptes dient: he fet el que m'heu manat.
Déu meu, doneu al rei el vostre dret, doneu al príncep la vostra rectitud, que el rei governi amb justícia el vostre poble, que sigui recte amb els humils. Tots els pobles, Senyor, us faran homenatge. Tots els pobles, Senyor, us faran homenatge. Que el benestar floreixi als seus dies i mesos i anys abundi la pau, que domini des d'un mar a l'altre, des del gran riu fins a l'extrem del país. Tots els pobles, Senyor, us faran homenatge. Li portaran obsequis les illes i els reis de Tarsís, els reis d'Aràbia i de Sabà li oferiran presents, li faran homenatge a tots els reis, se li sotmetran tots els pobles. Tots els pobles, Senyor, us faran homenatge. Salvarà els pobles que reclamen, els desvalguts que no tenen defensor. S'apiadarà dels pobres i dels febles, els salvarà de la mort. Tots els pobles, Senyor, us faran homenatge. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Germans, ara jo, presoner per causa del Senyor, us demano que visqueu d'una manera digna de la vocació que heu rebut, amb tota humilitat i dolcesa, amb paciència, suportant-vos amb amor els uns als altres, procurant de conservar la unitat de l'esperit amb el lligam de la pau. Un sol cos i un sol esperit, com és també una de sola l'esperança que us dona la vocació que heu rebut. Un sol Senyor, una sola fe, un sol baptisme, un sol Déu i Pare de tots, que està per damunt de tots, actua en tots i és present en tots. Cada un de nosaltres ha rebut la gràcia segons la mesura del do de Crist. Per això, diu l'Escriptura, va pujar a les altures, s'endugué un seguici de captius, va repartir dons als homes. Ara bé, això de pujar vol dir que abans havia baixat a les regions inferiors, és a dir, a la terra. El qui va baixar és el mateix que després ha pujat més amunt de tots els cels, per dur a plenitud totes les coses. I és ell qui ha fet a uns el do de ser apòstols, a d'altres el de ser profetes, a d'altres el de ser evangelitzadors, a d'altres el de ser pastors i mestres. I així ha preparat els que formen el poble sant perquè exercissin el ministeri d'edificar el cos de Crist.
fins que tots plegats arribem a la unitat en la fe i en el coneixement del Fill de Déu, a formar l'home perfecte, a la talla pròpia de la plenitud del Crist. Així, ja no serem més com infants, moguts d'ací, d'allà, i portats a la deriva pel vent de qualsevol doctrina, a mercè de tothom i víctimes de l'astúcia que encamina a l'error. Més aviat, mantenint-nos en la veritat i en l'amor. Creixerem en tot fins que arribem a Crist, que és el cap. Per ell, tot el cos es manté unit harmoniosament, gràcies a tota mena de juntures que el sostenen. Així, d'acord amb l'energia distribuïda segons la mesura de cada membre, tot el cos va creixent i edificant-se en l'amor. El Senyor sigui sempre amb vosaltres. Lectura del Sant Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, quan Jesús arribava a prop de Jericó, hi havia un cec assegut vora el camí, demanant caritat. En sentir passar la gent, va preguntar què era tot allò. Li digueren que passava Jesús de Natzaret. Llavors Jesús començà a cridar: «Jesús, fill de David, tingueu pietat de mi». La gent que anava davant el renyava perquè callés, però ell cridava encara més fort: «Fill de David, tingueu pietat de mi». Jesús s'aturà i manà que li portessin el cec. Quan va ser a prop, li preguntà: «Què vols que faci per tu?» Ell respongué: «Senyor, feu que hi vegi». Jesús li digué: «Recobra la vista, la teva fe t'ha salvat». A l'instant hi veié i seguia Jesús glorificant Déu. També tot el poble, en veure-ho, va lloar Déu.
Benvolguts bisbe Salvador, germà en l'episcopat, preveres, concelebrants, germanes i germans, fidels d'aquesta catedral i de tots els indrets de la diòcesi que us he volgut fer presents en aquesta celebració de l'Eucaristia solemne de l'inici de l'any de la fe. A totes les parròquies de la diòcesi també avui s'inicia l'any de la fe amb una celebració solemne. Iniciem aquest any de la fe en comunió amb l'Església Universal i també coincideix, com es deia en la munició ambiental, amb la cloenda de les jornades Transmet, que providencialment han coincidit sent l'any de la fe i sent unes jornades que volen potenciar la nova evangelització i la transmissió de la fe en aquest diumenge. I també celebrem l'Eucaristia en ritu hispano-mosàrab, un dels ritus que hi ha a l'Església autoritzats i en el qual celebraven els nostres avantpassats aquí a la diòcesi d'Ègara del segle V al VIII. El Sant Pare Benet XVI ha convocat l'any de la fe en la commemoració del 50è aniversari de l'inici del Concili Vaticà II i ens ha ofert una carta apostòlica Porta Fidei que ens ajudarà a viure personalment i també en la vida comunitària aquest any. Quina és la finalitat? Viure una autèntica i renovada conversió al Senyor, únic Salvador del món. La finalitat de l'any de la fe, al resum, és viure una conversió al Senyor. Una conversió al Senyor. A partir d'aquest document, a partir de les lectures que hem escoltat, que ens parlaven de la fe que obra miracles. Per això Jesús diu, la teva fe t'ha salvat. Aquell cec de Jericó que li demana la vista. Ens és difícil a nosaltres fer-nos idea del que era la vida d'un cec en aquella època, en la qual només podia dedicar-se a demanar almoina. Avui en dia els mitjans tècnics subsanen totes les limitacions i persones amb discapacitats poden fer una vida pràcticament normal. Jesús, a l'Evangeli, veiem com posa la fe com a condició per obrar els miracles i exhorta a la fe. Doncs bé, el fill de la carta apostòlica Porta Fidei, el fill d'aquest Evangeli que hem escoltat i de les lectures que ens parlaven també de la fe i de l'Església i de com cadascú ha de viure la seva vocació a l'Església, jo us voldria oferir com unes pautes que ens ajudin a viure aquesta celebració, que ens ajudin a viure l'any de la fe, perquè sigui realment un any de fe i de conversió i perquè es pugui obrar realment en el nostre cor i en el cor de la diòcesi una conversió que és obra del Senyor, però a la qual nosaltres també haurem de posar la nostra col·laboració. Si més no, deixar-nos portar i deixar que ell ens canviï el cor, ens canviï la vida. En primer lloc, redescobrir el camí de la fe, redescobrir la nostra història de fe, que comença en el baptisme. La fe és un do de Déu que rebem en el baptisme i des d'aquell moment comença la història de la nostra vida de fe. Potser en un nen petit tot és molt ràpid. En un adult que visqués allunyat de la vida i de l'Evangeli i que descobreix a Jesucrist de gran i es converteix i rep el baptisme, hi ha uns preàmbuls, però estrictament és en el baptisme quan rebem aquesta vida nova, teologal de fe, esperança i amor. I en aquesta història de fe
Hi ha episodis de gràcia, d'amor, de generositat. Segurament hi haurà episodis de pecat i d'infidelitat al Senyor, com veiem en la història del poble d'Israel. Però el que és important és que durant aquest temps tinguem la mirada fixa en Jesucrist, que inicia i completa la nostra fe i que ha de ser el centre de la nostra vida. Redescobrir aquesta centralitat de Crist en la qual ens insisteixen tant els últims sants pares. Redescobrir la centralitat de l'Eucaristia i de la paraula en la nostra vida. Demanar al Senyor que fem el pas de bones persones a cristians que entren per camí de santedat. Diumenge passat estàvem a Roma en l'Eucaristia solemne d'inici del sínode de bisbes i també proclamació del doctorat de Sant Joan d'Àvila i Santa Hildegarda de Bingen, una santa alemanya. I recordàvem justament aquest pas que fa Sant Joan d'Àvila i que fan Santa Teresa de Jesús, per exemple, Sant Francesc de Borja i altres sants d'aquell segle d'or tan brillant per l'Església i per la història aquí a casa nostra. Sant Joan d'Àvila era un jove, bona persona i bon cristià. I el van enviar a estudiar els seus pares lleis, es deia en aquella època, a Salamanca. Però allà té una experiència forta que el colpeja i deixa els estudis i torna a casa seva i inicia un període de reflexió més profunda i després anirà a Alcalà a estudiar arts i teologia i serà ordenat de prevere. I aleshores ell, que era d'una família força acomodada, ho ven tot, ho dona als pobres i demana a l'arquebisbe de Sevilla anar a Mèxic a missionar amb els dominics, que eren els principals missioners que anaven en aquella època. L'arquebisbe de Sevilla li dirà que no, que la seva missió està aquí i missionarà a Andalusia especialment, però a altres parts d'Espanya. Aquest salt de la fe, aquest pas de ser bona persona, bon cristià, ha iniciat un camí de santedat que veiem en la vida dels sants i que nosaltres estem cridats a fer també. Potser no sabem quan, però potser el Senyor té interès que el fem aviat i que no estiguem tota la vida instal·lats en aquesta daurada mediocritat de ser més o menys bones persones. Aquest serà un any d'intensitat, de profunditat, de gràcia, d'amor de Déu, en el qual haurem d'estar atents al seu do. I aquest redescobrir el camí de fe i aquest contemplar la fe des dels inicis i aquest anar meditant la nostra història de fe, no ho fem individualment, aïlladament, sinó al si de l'Església, perquè no estem sols i perquè Déu no ens crida a viure sols, sinó en família, en comunitat, en Església. Per això aquest redescobriment de la fe i aquesta vivència la fem al si de l'Església. En el 50è aniversari de l'obertura del Concili Vaticà II i aleshores al si de l'Església i fem camí com a Església, hem de redescobrir també els textos del Concili i els textos del Catecisme. I sobretot hem d'estimar l'Església, sentir-nos Església, defensar l'Església, créixer en eclesialitat. Perquè el que no pot ser és que nosaltres estem en connexió justament amb aquells que ataquen l'Església, o que se situen fora o que són enemics de l'Església.
Formem part de l'Església, d'aquesta família, l'estimem, la defensem, mirem de millorar-la a través de la conversió personal. Així pujarem els nivells de vida i de santedat, començant per la conversió personal, estimant i defensant l'Església, que tant fa per nosaltres, que tant ens ha donat i que tant ha fet per la humanitat i que tant fa per la humanitat. I aleshores jo us diria, en tercer lloc, 3 propòsits, 3 compromisos, 3 dons que hem de demanar al Senyor des de la pregària humil i senzilla, com aquell cec de Jericó. Senyor, guareix-me de la meva ceguera, guareix-me de la meva malaltia. Amb humilitat i amb confiança ens hem d'atensar al Senyor i demanar-li que ens guareixi el cor, que ens guareixi les ferides, que ens ajudi a créixer, a avançar. Jo crec que hem de fer 3 propòsits, que han de ser 3 pregàries que hem de demanar al Senyor, perquè ens concedeixi 3 dons. En primer lloc, revifar la nostra fe, revifar la nostra fe. Jo us confesso que cada dia en l'Eucaristia, després de consagrar el pa i el vi, quan el president, no en el ritu hispano-mossàrab que celebrem avui, però sí en el ritu romà en el que celebro cada dia, al fer la genuflexió faig una pregària i dic, Senyor, crec, però augmenta la meva fe. Crec, però augmenta la meva fe. Aquesta ha de ser la nostra pregària diària, perquè la fe és un do, és un tresor que hem rebut, però que ha de créixer, ha de madurar, i madura sobretot amb la nostra col·laboració, però com a do del Senyor. Per això, propòsit i pregària, aprofundir els continguts de la fe, revifar la nostra fe, la nostra vivència, pregant al Senyor que renovi i augmenti la nostra fe, que ens concedeixi la fe d'Abraham, que es va posar en camí, encara que no va entendre allò que el Senyor li encarregava, la fe especialment de Maria, que rep l'anunci de l'àngel i respon amb confiança i generositat, sense saber ben bé tampoc, i no demana un contracte ni condicions, ni tenir-ho tot clar. Confia en el Senyor, confia en el Senyor. I la fe de tants testimonis de Jesús, de tants sants que ens han precedit al llarg de la història. D'altra banda, també haurem d'estudiar i aprofundir en la fe perquè hem de donar raó de la nostra fe i de la nostra esperança. Demanar al Senyor que renovi, que augmenti la nostra fe i nosaltres estudiar el Concili Vaticà II i estudiar també el Catecisme de l'Església perquè la nostra fe no renya amb la raó, al contrari, es complementa i també hem d'estudiar i hem d'aprofundir intel·lectualment en els continguts. En segon lloc, compromís, pregària, intensificar el testimoniatge de la caritat, perquè la fe sense amor no té sentit i no és fe, perquè la correlació entre la fe i l'amor, si em permeteu un exemple de la vida diària, una imatge de la mateixa naturalesa, és com la correlació que hi ha entre l'arrel i els fruits d'un arbre. La fe són les arrels, la caritat, l'amor són els fruits. Si un arbre té unes arrels sanes, vigoroses, i xucla les sals minerals i l'aigua, aquest arbre pot donar un fruit abundant, fruit de caritat. Si l'arrel està seca, no hi ha fruits. Si la fe està seca, si no hi ha fe, difícilment hi haurà fruits d'amor i de caritat. Però en aquest any també haurem de donar especialment un fruit, perquè serà el fruit de la fe que va revifant. I també perquè el Senyor ens crida a donar fruits d'amor i de caritat en aquesta situació que es va allargant de crisi econòmica que colpeja sobretot els més dèbils, els més desfavorits, que són germans nostres, que formen part d'aquesta família de l'Església o estan cridats a formar-ne i per tant no són aliens a nosaltres.
una caritat, un amor, viscut personalment i viscut també com a església, com a família, com a institució, amb unes obres concretes i fructíferes. I com a tercer propòsit, compromís, pregària, obertura al do de Déu, conseqüència també d'una fe viva, és emprendre una nova evangelització. Una nova evangelització. La persona que viu la centralitat de Crist, que es troba en Crist, que Crist és el centre de la seva vida, que Crist és el tresor de la seva vida, que Crist és l'alegria de la seva vida, aquest do no se'l pot quedar egoistament, l'ha de compartir. L'alegria és difusiva en la vida. I quan nosaltres estem contents, hem rebut una notícia d'una gran alegria que ens fa feliços, de seguida la comuniquem, tendim a difondre-la. Doncs aquest do de la fe, aquesta experiència de Crist, no la podem guardar per nosaltres mateixos, l'hem de comunicar als altres amb naturalitat, sense imposar, des d'una proposta serena i pedagògica, però sense pors, ni vergonyes, ni tancaments. Un fruit és la caritat, l'amor, un altre fruit és el testimoni, l'evangelització. Doncs haurem d'emprendre una nova evangelització perquè l'amor, perquè la caritat ens urgeix. I si els nostres béns materials els hem de compartir amb els que no tenen suficient en l'àmbit material, els nostres béns intel·lectuals i acadèmics també, els nostres béns espirituals, la nostra fe, bé l'haurem de compartir i comunicar als altres, perquè és el bé més important que tenim a la nostra vida. I és el bé més important que té l'Església. I si avui en dia hi ha una crisi econòmica que diem és crisi de valors, en el fons és crisi de fe. L'arrel profunda de la crisi és la falta de fe, sens dubte. Doncs bé, tot això és un programa magnífic i atractiu i que ens omplirà de sentit i de goig i de felicitat. Però és un programa que tampoc és fàcil del tot. Per nosaltres seria impossible. Per Déu no hi ha res impossible. Per això posem la confiança en ell. I posem la confiança de la mà de Maria, que és la mare i la mestra i la pedagoga que més en sap de tot això i que ens ajuda i està present a la nostra vida i que ha d'ocupar també un lloc important en el nostre cor, en les nostres devocions, en el nostre camí de fe. Ella és la col·laboradora principal de Jesús en l'obra de la salvació. I com a Canà de Galilea diu a aquells servidors, feu el que ell us digui, avui ens diu a nosaltres, feu el que ell us digui, seguiu fidels deixebles, comprometeu la vostra vida en aquest ideal que val la pena i que us omplirà. Ell ens porta de la mà en aquest camí de l'any de la fe, ell ens ajudarà a seguir a Jesús, a que Jesús sigui el centre de la nostra vida i que puguem donar fruits d'amor, de caritat i d'evangelització. Que així sigui. Ara té lloc un petit cant que s'anomena Laudes. Aquest cant és una resposta joiosa del poble de Déu, agraïts per la seva paraula. Al·leluia, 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 al·leluia. Feliços els pobres en l'esperit, d'ells és el regne del cel. Al·leluia, al·leluia. Ara seran portades a l'altar les ofrenes del pa i del vi. Mentrestant, el cor entona el cant anomenat Sacrificium.
És un cant variable segons el temps litúrgic i la festa del dia. Al igual que en el ritus romà, s'encensen les ofrenes i l'altar i el celebrant es rentarà les mans en silenci. Ara tenen lloc les intercessions solemnes amb les que adreçarem a Déu les peticions per l'Església i per la humanitat. És l'equivalent a la nostra pregària dels fidels. S'anomena díptics perquè consta de dues parts. Cada part veurem que conclou amb una oració feta pels celebrants i no pel celebrant principal. Aquest inicia l'oració que escoltarem asseguts. Ens aixecarem en el moment en què el celebrant principal digui «preguem». Les respostes són diferents a cada petició. Mirem de seguir el llibret per contestar. Germans estimadíssims, respectant l'ordre degut, primer de tot, preguem Déu pels nostres pecats. I si alguna cosa inquieta els nostres pensaments, si alguna cosa ha estat motiu de vanitat mundana i els remordiments dels penedits, que almenys aquí sigui vençuda l'astúcia del diable quan és implorada la clemència de Déu omnipotent. Amén. Per la condescendència de l'amor d'aquell que és beneït pels segles dels segles. Amén. Preguem. Tots, Agios, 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 Senyor Déu, Rei etern,
a vos la nostra lluança, a vos la nostra acció de gràcies. Recordem en la nostra pregària l'Església Santa i Catòlica, que el Senyor la faci créixer en la fe, l'esperança i la caritat. Concediu-lo, Déu omnipotent i etern. Recordem-nos dels pecadors, dels presos, dels malalts i dels emigrants. Que el Senyor els miri bondadors, els alliberi, els curi i els conforti. Concediu-lo, Déu omnipotent i etern. Que per la potència del vostre Fill i distribuint els dons de l'Esperit Sant, heu vençut la maldat de l'antic devastador. Concediu-nos, us preguem, per la vostra dreta, reprimeixi aquells que volen fer-nos mal. Amén. Per la vostra misericòrdia, Déu nostre, a la presència de la qual ara recitarem els noms dels vostres sants apòstols i màrtirs, confessors i verges. Amén. Ofereixen aquest sacrifici al Senyor Déu els nostres sacerdots, Benet, el Papa de Roma, i tots els altres bisbes, per ells mateixos i per tots els ministres, per les esglésies que els han estat encomanades i per l'Església Universal. Per ells mateixos i per l'Església Universal. L'ofereixen també els preveres, els diaques, els clergues i els fidels presents en honor dels sants, per ells mateixos i pels seus. L'ofereixen per ells mateixos i per l'Església Universal. Tot fent memòria dels sants apòstols i màrtirs, de la gloriosa sempre Verge Maria, de Zacaries, Joan, els innocents, Esteve, Pere i Pau, Joan, Jaume, Andreu, Iscle, Torquat, Fructuós, Feliu, Vicenç, Eulogi, Just i Pastor, Justa i Rufina, Eulàlia, l'altra Eulàlia, Leocàdia. I de tots els màrtirs. En memòria també dels confessors Hilari, Atanasi, Martí, Ambròs, Agustí, Fulgenci, Leandre, Isidor, Brauli, Eugeni, Ildefons, Julià. I de tots els confessors. L'ofereix l'Església de Déu Santa i Catòlica per les ànimes de tots els difunts, que Déu vulgui en la seva bondat admetre'ls en el cor dels elegits. Concediu-lo, Déu Totpoderós i Etern. O Déu i Pare, us demanem que acolliu els desigs d'aquells que us supliquen, perquè en ser acceptada l'oblació dels vius, els fidels difunts obtinguin el descans etern. Amén. Perquè vos sou la vida dels vius, la salut dels malalts i el descans de tots els difunts, per tots els segles dels segles. Amén. Els que ens heu concedit de ser fills adoptius, feu-nos, Senyor, fills de pau, perquè vivint pacíficament a la terra podem aconseguir l'herència eterna promesa. Perquè vos sou la nostra pau veritable, caritat indivisible, vos que viviu amb vos mateix i regneu amb el vostre Fill i l'Esperit Sant, un sol Déu, pels segles dels segles. La gràcia de Déu, Pare omnipotent, la pau i l'amor de nostre Senyor Jesucrist i la comunió amb l'Esperit Sant siguin sempre amb tots vosaltres. Doneu-vos la pau els uns als altres.
Iniciem ara la segona part de la missa, la pregària eucarística. És molt semblant a la del ritus romà, excepte en els gestos dels concelebrants. Seguint-la atentament i intervinguem amb les respostes. M'acostaré a l'altar de Déu. Les oïdes atentes al Senyor. Amunt els cors. Donem gràcies i lluem com cal a Déu i a nostre Senyor Jesucrist, el seu Fill, que està en el cel. És just i necessari, és en veritat el nostre deure i la nostra salvació lluar-vos sempre i donar-vos gràcies, Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sou únic en la divinitat i tri en la majestat, inseparable per naturalesa, indissoluble en quant a persona, Déu únic però no solitari, unitat triple i trinitat simple, saviesa múltiple, unitat sense confusió, distinció sense separació, a qui confessem u en la substància i proclamem tri en les persones, Pare, Fill i Esperit Sant, que sou reconegut tri en la unitat i adorat u en la trinitat, a qui els àngels i arcàngels lloen unànimes tot dient: Sant, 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 és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna a dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna a dalt del cel. Hosanna a dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. El Senyor és Déu, ell ens il·lumina. Crist, Senyor i Redemptor etern. Ell, el dia abans de la seva passió, prengué pa. Donant-vos gràcies, digué la benedicció, el partir i el donar als seus deixebles, dient: preneu i mengeu, això és el meu cos entregat per vosaltres. Cada vegada que mengeu aquest pa, feu-lo en memòria meva. Igualment, havent sopat, feu amb el calze dient: aquest és el calze de la nova aliança en la meva sang, que serà vessada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Cada vegada que en beureu, feu-lo en memòria meva. Amén. Cada vegada que mengeu d'aquest pa i beveu d'aquest calze, anuncieu la mort del Senyor fins que ell vingui gloriós del cel. Així ho creiem, Senyor Jesús. Santifiqueu, Senyor, aquesta ofrena. Alegreu els qui us serveixen. Doneu esplendor a aquesta església. Embelliu els altars, conduïu el vostre poble. Guariu la malaltia, socorreu en la necessitat. Accepteu les pregàries. Que tots, lliures de l'astúcia del maligne, no temin el qui prepara insídies, sinó el qui ofereix la salvació. Concediu-lo, Pare sense principi, pel vostre Fill unigènit, nostre Senyor Jesucrist, pel qual vos creeu totes aquestes coses, per nosaltres, indignes servents vostres, i les feu tan bones. Les santifiqueu, les ompliu de vida, les beneïu i ens les doneu, així beneïdes per vos, Déu nostre, pels segles dels segles. Amén.
Comença ara el ritu de la comunió, que inclou la professió de fe, la fracció del pa, l'oració del Senyor, és a dir, el Pare Nostre, i la benedicció, abans de tensar-nos a combregar. També veurem com el celebrant principal parteix la Sagrada Forma en 9 fragments que recorden els misteris de la vida del Senyor. Aquests fragments seran posats en forma de creu en la patena. Mentre es fa la fracció, escoltarem el cant Ad Confractionem. El Pare Nostre és resat de forma alterna. El recitarà el celebrant principal i nosaltres anirem contestant Amén. Tot just abans de combregar, rebrem la benedicció solemne per part del celebrant. El diaca ens indicarà quan hem d'inclinar-nos. Professeu amb els llavis la fe que porteu en el cor. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu, Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant. Nasqué de Maria Verge, patís sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallar als inferns, ressuscitat el tercer dia d'entre els morts, se'n puja al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós, i des d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts.
Preguem. Per complir el precepte de pregar que Crist encarregà als seus deixebles, també nosaltres, germans, amb cor fervorós, proclamem des de la terra: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació. Ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Alliberats del mal, confirmats sempre en el bé, feu que puguem servir-vos, Déu i Senyor nostre. Allibereu-nos del nostre pecat, alegreu els afligits, redimiu els captius, cureu els malalts, doneu el repòs etern als nostres difunts. Concediu pau i seguretat als nostres temps, destruïu la gosadia dels nostres enemics i escolteu, ó Déu, les pregàries dels vostres servents i de tots els fidels cristians, en aquest dia i per sempre. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Les coses santes als sants. Inclineu-vos per rebre la benedicció. El Senyor sigui sempre amb vosaltres. Déu, el vostre Pare, renovi en vosaltres la dignitat original en què us va crear. El mateix Redemptor conservi tot el que ell ha obrat amb la gràcia amb què heu estat redimits. Ell, que serà jutge de tots, no us condemni per cap pecat en el judici futur. Per la misericòrdia del nostre Déu, que és beneït i viu i tot ho governa pels segles dels segles. Amén.
menjat el pa del cel, l'aliment de vida eterna. Hem menjat el pa del cel, l'aliment de vida eterna. Jesús diu: jo sóc el pa que del cel ha davallat. El qui mengi d'aquest pa romandrà en el meu amor. He menjat el pa del cel, l'aliment de vida eterna. Ara tindrà lloc el ritu final. És més simple que el del ritus romà. Escoltarem la darrera oració de gràcies de la celebració anomenada Completúria, ja que contempla tota l'acció de gràcies que hem celebrat. Com que ja hem rebut abans la benedicció, només serem acomiadats i cantarem el cant final. En veure el calze de la passió del Senyor, tastant la suavitat del cos sacrosant, donem-li les degudes lluances i gràcies amb l'alegria desbordant que es traspua de la seva casa. Per la misericòrdia del mateix Crist, Déu nostre, que amb el Pare i l'Esperit Sant, un sol Déu, viu i regna pels segles dels segles, doncs una paraula final, no abans de la benedicció, que ja com han explicat l'hem tingut, però sí de desitjar-vos i demanar al Senyor un any de la fe molt fructífer per tots els diocesans, que es noti això a la nostra vida i al nostre territori diocesà. També crec que ens hem de felicitar per les jornades Transmet, que han estat les primeres i que doncs, hi ha hagut una molt bona organització i també doncs, una bona execució i una assistència magnífica. Doncs enhorabona a tots. I també doncs, aquest ritus hispano-mosàrab amb el qual hem celebrat ens fa entrar en una comunió amb els nostres avantpassats i és bo que de tant en tant solemnement també el puguem celebrar amb tot el que té de novetat i d'antiguitat, però per nosaltres és sempre la presència del Senyor. El Senyor sigui sempre amb vosaltres. La nostra celebració s'ha acabat. Que, en el nom de nostre Senyor Jesucrist, Déu accepti en pau els vostres desitjos i pregàries. Credo, creamine, credo.
Crec